Bé, suposa l'inici d'un projecte que ja fa uns anys que s'està desenvolupant, que és aquest canvi de mirada amb l'atenció amb les violències sexuals de les xiquetes i els xiquets, dels infants, i per tant de posar les víctimes en el centre i oferir un espai acollidor, un espai on els puguem tractar i curar de la millor manera possible, en el qual no siguin ells qui han d'anar fent aquest itinerari pels diferents equipaments d'atenció, sinó a la inversa, que siguin els equips professionals els que es puguin acostar aquí per atendre i per tenir cura d'aquestes situacions. Primer dels 6 que posarem en aquesta vegueria, en el proper mes, en els propers 30-40 dies farem els 3 primers i després, durant tot el 2024, farem els altres 3. Per tant, la meitat dels barnahus previstos en el 2024, el 50% estan en aquest àmbit, que també és lògica per densitat de població. És un àmbit de més de 5 milions d'habitants i també té lògica que estiguin aquí concentrats. Si segueix el model del que ha passat a Tarragona, la previsió és que al final s'acabin apareixent i sortint a la llum molts més casos dels que hi ha costum. Per això també és bo, perquè al final també amb aquests casos que quedaven en silenci, que quedaven amagats, que quedaven tapats, també és important que surtin a la llum i que puguem ajudar. Aconseguim aquesta funció, per una banda deixa el cor partit, per una banda és trist per la notícia i per visualitzar la quantitat de casos que hi ha, i això diria que és la part humana que més lamentem i que més ens dol, però per altra banda, mirant a poder reparar i a poder jugar a aquestes víctimes, la part positiva és poder-los fer aparèixer i poder donar un espai on els puguem tractar.